Després d'obtenir els regals, els nens i nenes de Gombrèn no van perdre ni un minut en jugar amb les noves joguines que els hi va portar el tió. Els infants que van participar en la cagada popular del tió van quedar satisfets cada vegada que van aixecar la manta, després que un any més el municipi tornés a apostar per aquesta iniciativa. Adults i petits van cantar nadales i després van fer cagar el tió en una jornada que va plegar menys participació que altres anys. Un preguis de xocolata i un volant per fer passades van ser els regals d'enguany. Al final el tió ha cagat, ha costat una mica, perquè ha hagut de cantar dues vegades, a la primera només quatre paraigües de xocolata, i en acabat ens han sortit unes joguines que ja ha estat més bé, però hem aconseguit fer cagar el tió un any més, potser amb menys gent de lo normal donades les circumstàncies, però molt bé, perquè mira, tota la canalla del poble més o menys ha estat per aquí i ho hem pogut fer dins de la gravetat amb normalitat. L'acte es va acabar amb un petit berenar de coca i xocolata, una proposta que no només va servir per celebrar les tradicions nadalenques, sinó que també per fer poble.